Altaveu Jove seria un projecte que neix a Hospitalet, concretament al barri de la Florida, des de la joventut per tal d'implicar més a la gent jove a les coses que passen a Hospitalet des d'una perspectiva crítica i revolucionària. Al final considerem que hi ha molta gent jove que té moltes coses a dir però que estan molt dormides i per tant és necessari crear aquesta consciència social entre la gent jove per tal de reivindicar la nostra veu i dir totes les coses que hem de dir que moltes vegades no es volen escoltar. Tenim diferents xarxes socials com serien Instagram, Twitter o TikTok, però sí que és veritat que actualment la que més utilitzem és Instagram i la utilitzem com una eina de comunicació per tal d'explicar totes les coses que estan passant i que estem fent, i el més important és que realment, encara que tinguem aquesta xarxa de comunicació, el que volem és trobar gent cara a cara i parlar dels problemes que tenim entre totes, i per tant cada diumenge a les 11 ens reunim a Pomecio. Altaveu Jove, encara que ara mateix estem fent moltíssimes coses, és un projecte que acaba de començar fa molt poc, va començar a finals de setembre de 2023, per tant encara tenim moltes perspectives a futur de que més gent s'uneixi a aquesta iniciativa i fer encara moltes més coses per tota la gent jove d'Hospitalet. Per tant, totes les persones que vulguin seran benvingudes.